Hola, bon dia. Notícia d'última hora. L'últim dinosauri que vivia en la Terra després de la gran explosió ha desaparegut. Només uns científics sabien que existia perquè era un gran secret. Només queda eixe i vivia a la selva enmig de l'Amazones. Es creu que una banda de perillosos delinqüents us han segrestat per a fer milers de carteres i bosses de pell de dinosauri.